Però l'estiu a Menorca, de moment, no va tan bé. La meitat de les empreses turístiques de l'illa asseguren haver facturat manco que l'any passat a l'inici de la temporada. Són dades de l'enquesta mensual de PIME, segons les quals els sectors més afectats pel recés són els del lloguer vacacional, comerç i nàutica, sector en què el 85% de les empreses diuen que han guanyat igual o més poc que ara fa un any. Així tot, un de cada sis negocis manifesta que el juny ha estat millor que el juny de la temporada passada.